Sabeu què té en comú aquesta pel·lícula amb aquest senyor? Joan Vázquez is coming again. Teniu alguna cosa en comú i no és... Bueno, t'hi parlo també. Que aquest senyor se n'en va a Nova York. M'ha sortit un bolo a New York. Però a quin lloc? Al estudio 54 de la calle 54 de Manhattan. Uah! Ah! Uah! Ah! Uah! Ah! Que tremoli Manhattan! Uah! Ah! Déu-n'hi-do. La poma ja no estarà podrida, la poma esclatarà La d'emoció, no? farem florir. Això és un club que hi ha a sota de la mítica discoteca. Es diu 54 Pillow i és un cabaret, club de jazz on hi va la gent de Broadway a fer concerts i no em puc encara creure la meva sort. Ni nosaltres de tenir-te aquí, Polo! perquè el tenim aquí, després se'ns en va a Londres i després a Nova York. És a dir, si teniu bitllets per anar a Londres o per anar a Nova York, Londres el... 26 de juny, i a Nova York, 5 de juliol. doncs no cal que vingueu. Però, si no teniu bitllets per anar allà, veniu a l'Almeria Queda més a propet, tots els dimarts a les 9. a les 9. Tinc una pregunta per fer-te. Ui. Això vol dir que a l'Estudio 64 em rebaran així? Això m'han dit. És part del càtering.